Saben que l'única pedrera subterrània de Catalunya es troba a Ulldecona? El negoci del marbre és la principal font d'ingressos d'aquest municipi del Montsià, ja que les quatre empreses que es dediquen a la indústria exporten actualment per tot el món. Inmar, corporació que disposa de la seva explotació pròpia, n'obté cada dia més de 100 tones que han construït fins i tot edificis de Hawaii. Pues ara mateix estem treballant a una obra a Corea en l'arquitecte espanyol Rafael Moneo, que és un dels més importants o el més important d'aquí, i pues, ha confiat en nosaltres per portar la pedra allí a Corea. Al principi era usos més locals per pues, pa les cases que es feien als pobles i tot, però ara pues, per l'obra pública, pels carrers, actualment pues, una obra gran que han fet és el port sencer de Formentera i després els pues, edificis singulars. Gràcies a Déu pues, l'empresa factura arreu del món i pues, ha tingut una activació forta i treballem bastant. I és que les pedres d'Ulldecona han alçat edificis com la Sagrada Família, el Museu del Prado de Madrid o l'Hotel Hilton de Los Angeles. Actualment el marbre del territori s'utilitza sobretot per usos ornamentals, però el seu origen rau en l'interès de la zona pels beneficis que produïa l'oli al segle XIX. La construcció massiva a l'època de molins van fer que es necessités molta pedra per a donar vida a les moles i precisament d'aquí ve el nom del restaurant amb estrella Michelin que s'ubica en una antiga explotació de la zona. Hi ha restes de l'activitat a Ulldecona, inclús també al terme municipal de Godall també n'hi ha una mica, de les antigues pedreres que van quedar abandonades, que van quedar peces allí que no estan acabades i que estèticament són molt boniques, i a lo millor pues, se podria arribar a crear una ruta turística per ensenyar algunes d'aquestes coses i explicar el que signifiquen. Aquí dins estem en una espècie d'explotació subterrània, però la major part de les pedreres que hi ha aquí són a l'aire lliure i hi ha exemples de, pues, a Menorca i altres llocs de pedreres a l'aire lliure que se fan activitats, se fan concerts, se fan projeccions d'imatges i bueno, pues, això s'hauria de mirar si es pot fer aquí o no. Altres factors importants en el desenvolupament de la indústria de la pedra a Ulldecona van ser la construcció del ferrocarril Barcelona-València el 1868, el creixement de ciutats com Tortosa, les obres del Pont d'Amposta el 1915 o l'Exposició Internacional de Barcelona del 1929.